Farem una cosa, ara anem a posar-nos al voltant d'aquesta taula perquè som molts i una és bastant mireu, fem una i començarem. Hi ha una cosa que no està escrita però que vull que toqueu, després vos posareu tots guants i així tots semblarem velles, però aquesta cosa que vos vull mostrar ara no la podem tocar els guants perquè no mos adonaríem. Mireu, els taurons abans s'aprofitava tot. De fet, s'aprofitava la carn per menjar, encara s'aprofita, i hi ha una cosa que vos cridarà l'atenció. Anem a veure la nostra mussola. La pregunta de si això és un tauró ofende. Per què surt sang? Perquè vos he dit abans. Malauradament, aquests peixos s'ofreixen molt quan són capturats. Ara vull que en ordre, ho farem en ordre un darrere l'altre, mireu una cosa. Primer li passareu la maneta així i després li passareu la maneta a l'entrevés. No fa falta molt fort, però vos voleu fer sang. Els que comencin que ja no s'aguanten la pudor ja saben què han de fer. No vull ni gent que me digui que fàstic ni res de res. Pobret animal que està aquí mort, perquè al món li diu això. Que pots posar les mascaretes, no hi ha cap problema. Ara vull, abans de posar-nos els guants, que tothom el toqui, per favor. Comença tu. Toca'l com t'he dit. Toca'l així i després toca'l així. En un dit basta. I ara se'n revés. Una mica més ràpid perquè no ens bastarà tota l'hora. Val? Ara tu. En un sentit, cap aquí. I ara en el sentit contrari. Molt bé. Ara tu. I en sentit contrari. Ves en contra, no te facis sang. Ara tu. En un sentit i ara en l'altre sentit contrari. Ara tu. Vinga. Ara tu. Així i així. Ara tu. Així i així. Nena? Nina? Vinga. Molt bé. I ara en el sentit contrari. L'altre, deixeu passar si qualcú no pot. Ara cap a una banda i ara cap a una altra. Senyor, per una banda i ara cap a una altra. Senyoreta, cap a una banda, un sentit i un altre. Senyoreta, un sentit i no, i l'altre sentit. Així. Així i així. Vinga, una així, molt bé, i així. Tu, això si no t'ho aferres, no te servirà de res, no te acordes. Vinga, ara tu, senyoreta. Així i així. Ara tu, en un sentit i un altre. Bueno, quan l'heu tocat així, és suau, veritat? Sí. Per quan l'he tocat així, frega. Sabeu per què se feia servir la pell de tauró? Abans, fa molts anys, li llevaven la pell per fer paper de vidre. Què és el paper de vidre en castellà? Paper de lijar. I l'altre dia en un documental sobre la Xina vaig veure una tenda, una botiga, que encara venia uns raspalls fets amb pell de tauró. O sigui, agafaven la pell, la deixaven secar i la feien servir com a paper de vidre. Això, clar, hem de menester no dur guants. Ara el que m'agradaria... Prova. Mira, així és suau i així frega. Hi ha teories que diuen que això serveix perquè l'animal té manco fregament a l'hora de nedar, altres diuen que també aquí conté com si fossin papil·les gustatives, hi ha teories i a més cada espècie és diferent. Ara, què necessitem? Això no ve en el llibre. Què necessitem? Vos contaré un parell de coses per més. Vull que mireu. Tots els peixos el tenen. Veus que té com una línia? Sí. I ara mireu-li aquí, aquest puntet, veus que surt una mica de sang? Que sembla com si... sí, verdad. Veus que sembla com si... Per aquí també n'hi ha. Ho veus? Veus que sembla com si no s'hagués afaitat? El veus? Surt una mica de sang. El veus tot? Sí. Nina, si vines cap enrere no miraré no veurà res. El veus? Que sembla com si tingués barba de 2 dies. Aquí se veu molt bé. El veus? I veus aquesta línia? Això els peixos també ho tenen. Això se diu
línia lateral. Per què tenen, si vos poseu cotons i deixar de fer cares rares? Per què tenen aquesta línia i per què tenen això? Els peixos, els taurons, ja vos van dir, el dia de l'explicació, van dir que feien servir l'olfacte, l'oïda i la vista per caçar. I feien servir un altre sentit més, el tacte, òbviament, que feien servir un altre sentit més, que era electroreceptors. Vos recordeu aquesta paraula tan rara? Això vol dir que nosaltres, malament no ens donem compte, són com a piles d'aquestes que fem servir per les llanternes. Despedim electricitat. Doncs amb aquesta línia lateral, els peixos poden detectar si un altre peix que se mou en el costat. De fet, els bancs de peixos van tots iguals perquè això les serveix per orientar-se. I els taurons tenen aquesta cosa d'aquí que ja vos dic, sembla com si fos barba que ha crescut de 4 dies i qualcú se l'ha afeitat molt fort, que se diu en català ballofes de Lorenzini, en castellano, ampolles de Lorenzini. Per què les serveixen? Quan el tauró està molt a prop del peix i està mossegant i està molt a prop de la captura del peix que vol captar, aquestes ballofes les serveixen per veure per on està el peix. De fet, un tauró pot detectar per l'olfacte, ho vam veure en aquesta presentació, pot detectar per l'olfacte a molta distància si hi ha sang. Per el renou, perquè qualcú dirà, però és que sota l'aigua s'escolten renous. Sí, sota l'aigua s'escolten renous més ràpid, més aviat que en terra. Per el renou i per aquestes electroreceptors. Ara, si vos sembla, pot començar a llegir en veu alta la descripció d'aquestes tres coses que vos he explicat no hi eren, per això vos les he dit. Vinga, el nom científic ja ho hem dit. Descripció. Descripció. Cos allargat i força sepat. Força robusta a la regió cefàlica. Cos allargat. Vos sembla que tens cos allargat? Jo diria que sí. Jo diria que sí, ben allargat. I això és una estadística. És ben allargat. Força sepat. En castellano está chapado este tío, porque está fuerte, robust, molt robust. Sobretot a la regió cefàlica. Encara, ara si voleu posar-vos els guants, vos podeu posar els guants, agafau. No se tiren aquí. I se tiren aquí. I què tenia? Cepat cefàlica. Cefàlica, què serà això de cefàlica? La part d'esclar, com en tenia? Molt forta, molt robusta. Ara, una darrere l'altra. Feixi en el cap i en el cos, si veureu la diferència. Cap, cos. Què? Hi ha diferència? L'altra. Ben forta. No m'has de deixar sense cap, només posant-s'ho a dit. Val? Veus que hi ha diferència, veus? Veus que hi ha molta diferència. Tens cap molt dur. És caparrut. És molt caparrut. Tens cap molt fort. D'acord? D'acord? Hi ha diferència. Qui se recorda dels taurons? Tenien esquelet? El seu esquelet estava fet d'os o d'una altra cosa? Com se deia? Cartílag, com el de les orelles i el nostre en va en el sac. Té el cap molt dur i el cor molt blanc. Molt blanc. Què vol dir això? Pues que un tauró és el que se diu en castellà puro músculo. Puro músculo. Si un humà té un 35% de músculs, un tauró pot tenir un 85%. Tot això és múscul. Perquè el cartílag, que està de dins, que és un vertebrat, serien 7 vèrtebres que té, i l'única cosa que té més dura és la dentició, el cartílag, ja ho recordeu, és com el que tenim en les orelles, el que tenim dins dels nas, està dins nasal, l'embarassal, o allò que va de xerrada que menjàvem un pollastre i mos quedava un cap. Val. Llegim més. Vinga, què més mos diu? Musell, cònic i ajustat. Aguçat. Què és musell en un animal? Que el pico seria el bec si fos un ocell. El musell és el hocico en castellà. Mirau, a què recorda? Me dones escola, això, escol.
Le diu que té forma cònica. Vos recorda, a certa manera, un cono? Perfecte. Què més vos diu? A veure. Antic parell de fenedures branquials el darrere per sobre de l'aleta pectoral. Fenedures branquials, obertures branquials. Si jo amb aquest tauró trobaré pulmons. No. És un peix. Com respira un peix? Per brànquies. Hi ha taurons que tenen 5, hi ha taurons que tenen 6. No és que tinguin 1, 2, 3, 6, no. Parells. Anem a comptar-les a veure quantes té. 1, 2, 3, 4, i de darrere, com el que me deia el guió? De darrere, el darrer parell sobre... De aleta pectoral. Aleta pectoral. Ho veus? Té 1, 2, 3, 4, 5. Vos recordeu quan vam fer l'explicació en PowerPoint que vos vaig explicar com respirava un tauró? Sí, per aquí, per la boca, entrava aigua. Per la boca la veurem després més de temps. Per la boca entrava aigua, l'aigua sortia per aquí i agafava, què agafava de l'aigua? No, oxigen. Nosaltres agafam l'oxigen de l'aire perquè en el nostre aire hi ha oxigen i nitrogen. Ells agafen l'oxigen, expulsen el CO2, fan com quan nosaltres respirem, però quan no tenen pulmons el que fan és que fiquen aigua, surt per aquí l'aigua i aquí, en aquestes coses tan vermelles on hi ha tanta sang, les veus així, aquí és on agafen l'aire per agafar l'oxigen per poder repartir-lo per tot el cos. D'acord? Quan de vegades s'ha agafat un tauró per marcar-lo, perquè hi ha biòlegs que estudien els taurons, què fan per mantenir un tauró viu fora de l'aigua? Le meten una manguera por la boca para que... Exacte. Li fiquen una manguera per la boca perquè el tauró pugui respirar. Perquè si li fem boca a boca no respirarà. Vinga, seguim llegint. Què més coses? Sense membrana nictitant. Sense membrana nictitant a l'ull. I vosaltres direu, què és això? Mireu, els taurons, quan estan ja mossegant-se pressa, és com si se tornessin boig. Se llama furor alimenticio. Aleshores, se pressa, l'animalet, el peix, el que sigui, moltes vegades se defensa i li pot fer mal als ulls. Aleshores hi ha molt de taurons que quan estan caçant, nosaltres no tenim una parpella que mos tanca l'ull. Si jo te vaig fer així, tu tanques l'ull, no? Sí o no? Doncs aquesta parpella li protegeix tot l'ull. La majoria dels taurons, quan estan ja mastegant, estan en el furor alimentici i això les protegeix l'ull. Aquesta que acaba de llegir, que té o que no té? Que no té. No té. I efectivament no té. Té l'ull així. Qualcú dirà, els taurons dormen? Pues sí. A veces duermen 1 hora, 2 horas. Mireu, hi ha 400 espècies de taurons diferents. Aleshores, hi ha taurons que han d'estar sempre en moviment. Per què han d'estar sempre en moviment? Perquè les entra aigua, perquè si s'aturen, se moren. Si no les entra aigua, no poden respirar. Hi ha d'altres que no. Hi ha d'altres que tenen aquí una musculatura que fa que se pugui obrir i tancar les brànquies i entrar i sortir aigua. Dormen. A vosaltres no us ha passat els delfins, que són mamífers, no tenen res a veure, poden desconnectar una part del seu cervell i quedar-se així. I poden dormir mentre naden, cosa curiosíssima. Els taurons sembla que dormen, jo he vist peixos quan bussejo, he vist peixos que estan allà aturats, con cara de no me molestis. Els taurons, vosaltres no us ha passat que vos estàu de vegades fent així, no vos arribava a dormir, que estàu dient que estaven dormint vela. Doncs els taurons en un moment donat, quan han de descansar, estan nedant, i se queden una mica com endormiscats, però poden seguir nedant. Hi ha d'altres que no. Hi ha d'altres que són capaços d'aturar-se, moure les brànquies i seguir respirant sense moure's. És molt curiós. Penseu que estic parlant de 400 espècies de taurons. I ella és una altra cosa. En el final, les preguntes. 2 aletes dorsals aproximadament dels mateixos nivells. Quantes aletes dorsals comptam? Dorsal, el dorso, l'esquena. 2.
Molt bé. Què més diu? Dents petites, dromers. No diu dues de les mateixes mides. Bueno, doncs ara anem a seguir xerrant d'aletes. Dues dorsals. Per què les serveixen les aletes dorsals? Vos ho vaig contar. Per una recta. Per tallar l'aigua. I els pectorals, per què penseu que les serveixen? Com un avió, com se sale d'un avió, per mantenir-se més o menys correcte. Després té se cua, com se mou? Així. Com distingim un mamífer d'un peix sota l'aigua? Peix! Mamífer? Així. Què serà això? Un peix o un mamífer? Vale. I ara una cosa. A veure si aquí m'ha dit qualque cosa. Què més m'ha dit? Dents petits, romes iguals en els dos maxil·lars disposades en mosaic. Dents petits y romas. Romas en catalán, lo que en castellà decimos romo. Esto es romo. Tiene punta, té punxa, és punxegut, no. Això és punxegut. Vale. La majoria dels taurons, com us he mostrat en la fotografia, tenen els dents punxeguts. Sí, però aquest no. Aquest no. Segur sola no. Ja veurem per què, ara ho explicarà. Ara veurem les dents. Però us volia explicar una cosa. Els nosaltres quan mengem, mastegar, fem aquí, i no fem un moviment en la mandíbula. Els taurons fan així, clac, mossegada cap endins. Clac, mossegada cap endins, clac, mossegada cap endins. No masteguen. No te trobaràs un tauron blanc fent mastegant, no. Va fer clac, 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 clac. Amb la força que té en les mandíbules talla el peix i se'l va ficant de dins. Aleshores, ja veurem en el nostre dibuix, tot l'aparell digestiu ha de fer una feina, fixeu-vos el tamany del tauró, la grandària del tauró, ha de fer una feina perquè el menjar passi de la boca fins a la cloaca, cosa que vos expliqui què és la cloaca. La cloaca, el culo, l'ano. Vale. Però ha dit una cosa interessant, dents petits i grans. Ja ho hem vist a internet, perquè era difícil veure-lo aquí. Mireu les dents. Ara passareu el dit. Què dents? Fixeu-vos, les hem vist en el microscopi. És aquella fotografia que tenia un microscopi. Se nota. Quasi no se nota. I aquí també. Ara, amb molt de compte, passeu el dit per les dents així. Passem un per un. I veurem que malament sembli que no té punta, perquè no és punxegut com un tauró blanc, sí que... Vinga, començau a passar si voleu les dents, el dit per dents. Jeremías, si pasas no va. Pero uno cada uno, chicos. Cuidado, Fa també... Veus això que sembla barba també? Són més banyufes de Lorenzini, que ho va dir, per detectar peixos. Se boca. Com una lima, no? Sí. Molt bona comparança. Aquest nin ha fet una molt bona comparança. No són punxeguts com una serra de fusta, per serrar fusta, sinó que és com una lima, per limar. Ara, espereu que li doni la volta i així podreu a l'altre grup, l'altre pas del grup. Mireu les dents. Sí té dents. Recordeu-vos aquesta fotografia que hem vist ampliada al microscopi. És com una lima. Si comparant se m'ha agradat molt bona idea, rei. Jo no se l'he conegut. Ara no. Després les preguntes les que jo sàpiga respondre, però ara no. Ara ho veurem, anem per parts, perquè pobre home se l'està sortint tot. Ja tothom ha tocat les dents. Són punxeguts? No. Són, com ha dit molt bé aquesta alumna, una lima. Les de l'únic se llengo. Pot moure-se llengua nosaltres, un tauró, no. La té perquè sigui més fàcil ficar les coses per de dins, però no la pot moure. En canvi, té una curiositat, se mussona no la té. Però hi ha altres taurons, he dit que la paraula asco, fàstic o fa mal olor, no la vull escoltar. El tauró té una cosa curiosa. Nosaltres tenim els queixals, la mandíbula, juntada en el crani aquí. Ells, quan capturen una presa,
la mandíbula les poden treure una mica d'escap per poder tenir més capacitat de bocet. Aquest crec que no l'he vist. Continua llegint, que vos explicaré després una cosa d'escolor. Què diu? Uniforme, alguns cops amb taques fosques, amb el flanc més clar i el ventre blanc. Fixeu-vos una cosa, diu color gris uniforme. És veritat que té un color gris uniforme? Què vos passa a vosaltres? Res. Gris uniforme, vale. Però va, és gris. No, blanc. Això, per cert, qui se recorda com se veien aquestes aletes? Pèlviques. Aletes pèlviques. És més blanc. Vale. A qui li agraden els avions de guerra? A tots. Molt bé. Els avions de guerra, un avió de combat, per a dalt, què color té? Verd, marró, com si fos terra. I per debajo blanc. I per a baix, blanc o blavós. Per què? Perquè si tu estàs a baix i mires cap a dalt, te penses que és el cel. I si estàs a dalt i mires cap a baix, te penses que és terra. Això se diu camuflatge. Pues el camuflatge del tauró és que si una presa inocente, un peixet amb veritat, va per aquí davant, veu tot de color gris i no se n'adona que és un peix, que li pot matar. I si el mira per a baix, el veu tot de color blanc i se pensa que és el fons marí. És una forma de camuflatge. Vinga, què més coses diu? La longitud máxima assolida per la femella és de 0,4 centímetres i el pes màxim. No m'he enterat de res, torna-ho a dir. La longitud màxima assolida per la femella és de 564 centímetres. 1,64 m, val. I pel mascle? I pel mascle és de 110 centímetres. Val, penseu que és un exemplar adult. Això fa 1,64 m, o sigui, més o manco l'estatura de neva. És adolescente. No, aquest peix encara no està format del tot, és petitó. Però com la legislació de pesca és així. Va, què més me diu? Habitat. Un moment, ha dit el mascle. A veure si vareu estar atents l'altre dia. A veure si vareu estar atents l'altre dia. A veure si vareu estar atents. És mascle o és femella? Quants d'ells que és femella? Cuando no tiene... No, que quants penseu que és una femella? Aixequeu el braç. Molt bé, perquè no és una femella, és un mascle. Això té un nom tan raro que sempre me surt malament. Pterigonos. Té dues penis. Té els penis doble. Vos fixeu, així podem saber si és mascle o femella. Això que ara s'està sortint d'aquí és escurt. Fan pipí i defequen pel mateix lloc. Per aquí se fiquen el menjar i anar cap a baix. Va, vinga, continuem. Prefereix nedar prop del fons, però es pot trobar entre dues aigües. Mira, és molt curiós. Hi ha peixos que neden molt a prop dels fons. Hi ha un altre que neden en la meitat. Hi ha peixos que quan agafen animalets molt a prop del fons també se mengen pedres. Hi ha taurons, se les fiquen pedres en l'estómac. Clar, quan no el poden treure pel sistema digestiu, sabeu què fan? O és una de les característiques del tauró. Pot treure l'estómac de fora. El tauró se pot treure l'estómac de fora, com quan jo faig així amb un guant, surten totes les pedres i totes les coses no dirigibles, perquè hi ha taurons que se mengen botelles, taurons que se mengen coses que no tenen res a veure, i després se torna a ficar l'estómac de dins. Moltes vegades quan els pescadors agafen un tauró, l'estómac les ha sortit per la boca, i diuen, mira, has tret la llengua. No, no és la llengua, és la bossa de l'estómac, les ha sortit per de fora. Què més diu? És relativament abundat en llocs de poca fondària. Fondària. Entre 100 i 50 metres de profunditat. Pot arribar a profunditats de 500 metres. Això hi ha un parell d'espècies diferents, de tipus diferent de mussola. Hi ha qualcuna que he llegit que 600 i 650 metres. El més normal és 5 i 6 durant la nit. Segueix? No, Ara de mussola, ja l'hem dit que tenien classes de taurons. Alimentació. Ara sabrem per què no tens dents punxeguts. Ell llegirà que menja. I vosaltres
me direu per què no té les dents punxegudes, d'acord? Què menja aquest senyor? Presenta una alimentació adaptada a triturar conquilles de mol·luscs A triturar. i cloques de Cloques, no, cloïlles i closques. Conquilles de mol·luscs i closques de crustacis. Què menja? menja llagostes, gemantoll, crancs, alguns cefalòpodes, Cefalòpodes significa que tenen els peus en els caps. com el coc I petits peixos del fons. Per què té aquests dents? Perquè no menja peixos com la resta, menja mol·luscs que tenen, què diu? Conquilla i closques, que tenen concha, que tenen una cosa dura. Si tingués les dents així i mossega, què li passaria a la dent? En canvi, amb aquesta dentició, el pot triturar perfectament, sí o no? Per això té aquesta dentició. Vinga, què més diu? reproducció. Reproducció. És vivípar, placentari. Vivípar. Posa ous. No. Sí. És ovípar. O vípar. No posa ous, vivípar. Vol dir que té els ous dins de la pell. Què més diu? Reproducció? Es troben femelles gestant durant tot l'any. Pot tindre de 4 a 15 cries. Quantes cries pot tenir, Tomasa? Entre 4 i? Sí. Entre 4 i 15, per ventrada. En període de gestació de 10 mesos. Una dona quant de mesos té de gestació? No. Aquesta té 10, un mes. I ara què diu? Els petits es neixen Fan uns 39 centímetres. O sigui, aquest deu fer 40-45 centímetres, és ben petit. Aquest és ben petit. I ara diu, ja acabem de llegir, no us preocupeu. Aprofitament. La seua carn és gustosa i es pot menjar fresca, salada o congelada. Es converteix molts cops en farina de peix. Del fetge se n'aprofita l'oli. Fetge és hígado. Ara xerrarem del fetge. Bueno, ara anem a passar a la part de riu. Mirau, ja vos dic que aquest peix, com ha passat per una xarxa i ha tingut una mort una mica, com diria jo, desagradable, possiblement mos trobem que l'interior del peix, obrirem fins a la cloaca, mos trobarem que la majoria dels peix està rebentat per de dins. Val? Això ho hem de tenir en compte. Ho hem de tenir en compte. No vos espereu que sigui com il·lustració, però intentarem veure al manco dos coses. N'hi hauria una tercera que m'agradaria molt veure, però no sé si la veurem. N'hi hauria dues coses que m'agradaria molt veure, però no mos farem il·lusions. No mos farem massa il·lusions. Val? Si vos fixeu, això és carn, té carn. No vos passeu massa il·lusions perquè estan rebentats. Hi ha tones de peixos damunt d'ells quan els agafen. Els que comencin a dir quina olor fa, ja sabeu per què estan escotons. Ja sabeu per què estan escotonats. Per evitar-nos problemes de gent que tingui manies rares. Teniu molta de sort perquè això a poques escoles se fa. Va. Ara, a veure si el manco veiem una de les coses que m'interessa més que veieu. Sabeu què és el bufet natatoria en un peix? No. Ho vaig explicar quan vaig xerrar dels taurons. Mireu, el bufet natatoria és que els peixos, quan volen pujar i davallar, quan volen pujar o davallar, tenen com un globus de dins i l'inflen d'aire. Els taurons no tenen bufet natatoria. I doncs què fan servir? Fan servir altres tipus de coses. Fan servir el seu fetge. Fan servir el seu fetge. I per què fan servir el seu fetge, su hígado? Perquè en el seu fetge acumulen oli. Què vol dir això d'acumular oli en el seu fetge? Vol dir que se mengen avui una foca, estan fent digestió mesos, i nosaltres, quan tenim les reserves, ho acumulem en greix. Jo tinc més reserves que vosaltres perquè jo tinc més peix que vosaltres. Jo estic més gras perquè tinc greix. Ells, aquesta forma d'acumular l'energia, perquè no és una altra cosa que això, ho fan en forma d'oli.
Ara vull que veieu, anem a obrir per aquí, un segonet. Veus que hi ha molta sang, que això és perquè està esclafat el pobre animal. Zafado. Vull que veieu això. Què és això? Ah, eso. Lo que aparece ahí. Molt bé. Mireu el dibuix. Son esas tres cosas. Normalment és trilabial. Normalment. En aquest cas, o m'he deixat un bocí, o m'he deixat un bocí, i aquí està la bilis, per això. O és bilabial. Què vol dir? Que són dos. Aquest fetge, anem a intentar tallar-lo, aquest fetge va morir fa temps, Bueno, això que veus aquí, veus aquesta teleta? Sí. Això li diuen la membrana màgica. Veus aquesta tela? Perquè l'aigua que se fica per aquí i surt per les brànquies, quan agafa l'oxigen, se distribueix a tot. Això està capilaritzat. Què vol dir capilaritzat? Que té moltes venes, aquesta teleta. Veus? A veure si podem fer com en el hospital, netejar una mica la sang, perquè si no, no volen res. I mireu una altra cosa, a veure si tenim sort i la podem veure. El seu fetge és molt gros. Nosaltres, que som humans, no tenim un fetge tan gros. Perquè ell fa servir el fetge per dues coses. Primer, perquè en forma d'oli té reservorio per menjar quan no ha de fer fam. Hi ha espècies de taurons que poden estar un any sense menjar. O un tauró blanc se menja una foca que pesa 300 quilos i pot estar 6 mesos sense menjar. Però hi ha una cosa curiosa. Vos fixeu, aparell digestiu, després cercarem escó, a veure si el trobam. Escó està aquí, és bastant petit. El veus? Hi ha molta sang. Veus escó? Veus escó? No. No, yo no lo veo. A veure, anem a obrir aquesta part. Posa't per la mano, però no la veo. Eduardo, no vemos. Es verdad. Això d'aquí. ¿Qué? Ah, yo lo vi. Yo no lo veo. Un momentet. Sacar. Un moment. La voy a sacar. Això que mireu el dibuix. Això que està de color verd. Veus això que està de color verd? No. Això és bon estacebilis que ens serveix per els processos digestius. Ah, güey, ¿tú Val, és que si Yo no lo veo. comença de sang, i si comença de sang, a deixar sang, Yo no veo ara sí nada. que lo... Mireu l'aparell digestiu. Mireu l'aparell digestiu. Fins que arriba a la cloaca. La cloaca és per on treu els pets. A veure... Escó és difícil de veure perquè el té quasi quan nosaltres tenim la gargamella. Però sabeu que surt sang. No veo nada. Té un cos petit, no és com el nostre, que no és tan complicat el seu sistema de... Ja tenim el fetge fora. Això és el que se va servir. El fetge. No és tan complicat com el nostre i, bueno, veus la sang. Mireu de bon està a prop, de bon està molt a prop el cor. Està a prop de bon de ses branc. Per què? Perquè el cor ha de bombejar sang amb oxigen al cos, a la resta del cos. Aleshores li interessa estar a prop de bon treu l'oxigen. Li interessa molt. Aquí té el cap molt dur. A veure si el podem veure. I si no, sí, aquí hi ha cartílag. Cartílag. Ara veiem el cor. El veig? Sí? És molt petit. En comparació amb l'animal és molt petit. No el veo. En comparació amb l'animal és molt petit. Hem vist el fetge, que és el que té l'oli, aquí té el cor. Veus el cor? És com si nosaltres tinguéssim el cor aquí. És com si tinguéssim en la gargamella. Podeu tocar sense cap problema. Podeu tocar-lo? En compte, d'un en un, no fa falta tocar-lo de tots en tots. En discutir o en compte? Yo voy a esperar. Ja tenim el cor.
I ara anem a veure si tenim sort. Anem a veure si podem veure una cosa que vull que veieu. A veure, si no la mirarem en el dibuix. Si no la mirarem en el dibuix. Això són els estómacs, esòfags, intestins. Exactament, això és el que s'ha menjat. De vegades se troba... Sembla una cosa... Sembla. No l'hem tallada, a veure, que igual és una altra cosa. No, mireu els ulls. Mireu els ulls. Això, si no m'equivoc, se diu un congre de sucre. Un congre petit, un congrio petit. Mireu el que tenia els estómacs. Mireu-li els ulls. Mireu com... Moment, farem mans, després me lo passaré. Mireu els ulls. Bueno, ara ja no sabeu res perquè qualcú ho ha xafat. Se l'ha menjat enter. Això és un congre de sucre. De un en un! De un en un! Què més trobam? Bueno, mireu, tot això és la pasta d'allò que he menjat. No, jo veig que el nivell de tensional puja. Això és múscul, els taurons tenen múscul. Múscul, tot el que nosaltres seria gres ho acumula en estella. Ho acumula en estella. Mira, una cosa, això no m'ha de penjar. Una cosa no m'ha de penjar l'estómac i anem a veure l'intestí, crec que me l'he encarregat. No, és aquí. Massa bé. Veig que hi ha, a veure si podeu veure que hi ha com unes rectes. Mireu el dibuix. Veig que l'intestí fa així, una forma helicoidal. Ho veig? Ho veig? Això és perquè la digestió li duri més. Si la digestió li dura més, aprofita més l'aliment i pot estar més temps sense menjar. No ha de menjar cada dia com altres animals. Això és pasta del que s'ha menjat, des que està sortint, pasta. El menjar ho ha deixat fer pasta. Escó? No, i cercàvem els testicles, però no... Crec que me los he encarregat. Cercàvem els testicles. De vegades trobes petits peixos, trobes cues d'una altra cosa. Mireu la columna vertebral que està formada per... I si ara jo faig així, ara jo le tallaré. Mira, ara tallaré així. Vosaltres, quan aneu al mercat i deis, vull mussola, el que vull és això tallat. Perquè si no, com t'ho menges? Això seria lo de la columna vertebral i això és pur múscul. Els taurons són pur múscul. Músculs. Pur múscul, ja vos he dit, els homes tenim un 35% de múscul i els taurons més. Crec que hem vist, mos ha faltat trobar els testicles, que no els hem trobat, i tota la part, penseu que ells tenen un esòfag, aquí, veus aquí tenen l'esòfag per si les entra qualque cosa que no poden digerir abans de passar a l'estómac i abans de passar a l'intestí. I una altra cosa, què és això? A veure qui va escoltar-se l'altre dia. Què són aquests dos forats? Les narines. Narices, naricillas, narinas. Respiren per aquí? No! Què fan amb això? Ensumen. Bueno, i crec que amb això hem acabat l'Holocauste caníbal, i la dissecció mira el pobre,